romans es creuen que per ser feliç havies de guanyar sempre. Havies de ser fort, havies de ser ric i tenir poder. Però resulta que tots els herois que surten a la Bíblia són persones que s'equivoquen, que cauen i llavors tornen al cel, que fan falls, que no són perfectes i que no ho saben fer tot. Fins i tot en surt un que va morir la creu i la va ressuscitar. El seu lema és: pots perdre i ser bo. Totes les històries de la Bíblia se fan la mateixa pregunta. Sabeu quina és? No. La pregunta que es fan és: en aquest món, qualque dia, que podrem viure com a germans? I totes les persones que surten a la Bíblia són persones que van viure amb dificultats que no ho van tenir fàcil. Per exemple, per començar, els primers germans, Caín i Abel, sabeu què va passar? En Caín va matar els seus germans per gelosia. Fins al vot si eren poc herois de la Bíblia. I d'ell li diu: Caín, on és el teu germà? N'Abraham i na Sara, que no podien tenir fills. Tenien tant de conflictes amb el Lot que es van haver d'arribar a separar tot. N'Abraham va tenir un fill que era de nom Isaac. Te'n recordes de l'Isaac? I va tenir un altre fill que era de nom Ismael. Eren germans de pare, tenien una mare diferent. I també van passar moltes penes. Ni Ismael ni Isaac, els fills de l'Ibrahim. Jacob és un dels homes més extraordinaris de la Bíblia. Tenia un germà bessó, que era Esaú. Tota la vida se va embarar. I el més difícil per en Jacob va ser aprendre a perdonar. Pare, fill, fill. Qui va ser el fill d'en Jacob? El fill d'en Jacob va ser en Josep. En Josep tenia somnis que li mostraven el futur. Però els seus vuit germans estaven gelosos d'ell perquè era el preferit de seu pare. Sabeu què van fer amb ell? No. El van tirar dins un pou. Històries per trobar la llum en els moments difícils. Sabeu què és aquest cercle? No. Són les etapes de l'Església. És com un camí, passos que han de seguir nosaltres per trobar la llum enmig de la fosca. 12 passos. Aquest camí té tres passos molt importants. Un pas que es diu Nadal. La llum neix en el teu cor, Nadal. Que és Pasco. Pasco és quan tu aconsegueixes superar les dificultats i ressuscites. Jesús va ressuscitar. I després hi ha que pas... Ai, que crema! Ui! Aquest és Pentecosta. És quan l'Esperit Sant es posa dins el teu cor. Passen amb el temps de la teva vida. Però què és el temps? Sabeu que és el temps? Va. Hi ha gent que diu que el temps és com una reixa. Recte. Ara l'estir. Mireu com estir el temps. I això que era el començament, ara ja és el final, eh? Que sí. I això, i ara el començament està aquí, va. L'estiraré, que durarà sempre, eh? O s'acabarà? S'acabarà. Voy, cariño. I què passa si jo agafo el final? I el principi dels temps. El principi, ara, és la part més antiga. I el final, és la part més nova. Els cristians van dir: què passa si nosaltres ajuntem els temps? Serà infinit. Què passa si ajuntem els temps? Serà infinit, molt bé, Ilan. Tots els finals seran el principi. I tots els principis seran el final. Quan tu te pensis que estàs acabada,
és que estàs a punt de començar. I quan tu te penses que comences, ja estàs començant. Recordeu d'en Jeremies? Per Déu, els temps no existeix. Quan no, entrem dins el ventre de la mare. Quan els humans entram al món, entram en els temps. I quan entrem en els temps, Déu mos posa dins la nostra ànima. I quan morim, el nostre cos queda aquí i l'ànima nostra se'n va en Déu. Per això jo havia duit un ciri que representa Déu, que és quan morim i quan naixem. Ah. Una vegada que en tinc un ciri. Ah, perfecte. Aquests tres temps són un misteri. Són un misteri tan gros que hi ha gent que passa per aquí de vora. Hi ha gent que passa per Nadal i per Pasqua i no entén el que vol dir. Per això necessitem un test per preparar-nos. El test per preparar-nos per Nadal, sabeu què es diu? No. Qui ho sap? A veure. Molt bé, Mariana. I el test per preparar-nos per Pasqua, que sabeu què es diu? Curam, eh? Mira, nosaltres ara som aquí, veus? Han passat Nadal. I ara estem en aquests dies que són de color verd. I ara començarem amb el carnaval. Després de carnaval començarem aquí, que serà la Curama, eh? La Curama. Temps que tenim tantes ganes de seguir a Jesús, anem a mirar dins nosaltres que nosaltres a vegades ens equivocam, que no som perfectes, que tenim límits, fredes. En tos d'estar de vora sa llum, na Rita tenia ràbia i se n'anava per un altre camí, que no era el camí de sa llum. A pura, a vegades estava de vora Déu, però a vegades tenia por. Quan tenia por, era quan estàvem fora de Déu i se n'anava per aquest camí. A vegades estava de vora Déu, però quan tenia tristesa, pensava, jo no en sé prou, jo no val prou, ningú m'estima. I se posava trist i estava fora de Déu. Pres de sa Curama ve sa Pasqua. I per sa Pasqua vol dir ressuscitar. I Jesús els hi va i li dona sa mà. Li dona sa mà a na Rita. I li diu, Rita, vine, jo t'ensenyaré el camí per anar cap a sa llum. I aquí ressuscita. Jo t'ajudaré, Tina. Veus? Pots estar aquí de vora. Un test tan important que després de la Pasqua encara venen. Una, dues, tres, quatre, cinc. Sí. Ve Pentecosta. Què és Pentecosta? Quan Jesús ja s'havia mort, els deixables estaven reunits tots junts que tenien molta por. A dins els va dir, no tingueu por. I estaven vells igual que ara amb nosaltres. Quan van ser de fora, van veure que Jesús pujava al cel. I després els hi va caure damunt l'Esperit Sant. Que no vos ha passat mai? Que vos sentiu el cor, com qui cremi? Els hi va donar tres regals. La fe, l'esperança i la caritat.